L'elaboració del nou Pla Director de Cooperació ha caracteritzat la tasca de la Unitat de Cooperació el 2013. El pla és quadriennal i l'anterior va finalitzar el 2012. Ha estat un any de debat i reflexió buscant un nou model de cooperació adaptat a la realitat actual. El pla s'ha elaborat a través d'un procés participatiu i en el marc del Consell Local de Cooperació. S'ha debatut sobre el model de cooperació actual i sobre quin ha de ser el paper dels governants locals en la cooperació al desenvolupament en un nou panorama internacional. Aquest procés ha constat de diferents fases de treball: les sessions del Consell Local de Cooperació, les entrevistes individuals a entitats i actors de cooperació, el curs de formació Canviant la nostra mirada, transformem el món, la jornada cap a un nou model de cooperació. Creat l'any 2008, el Consell Local de Cooperació és el principal òrgan consultiu i participatiu de la ciutat en matèria de cooperació al desenvolupament. El formen una vintena d'entitats amb seu a Vic, entre les que hi ha diverses ONGs, la Universitat de Vic i el Consorci Hospitalari. Aquest any 2013 s'ha treballat per elaborar el Pla Director Quadriennal de Cooperació. Canviant la nostra mirada, transformem el món. És el títol del curs introductori a l'educació per al desenvolupament que han ofert Metges del Món, la Unitat de Cooperació i el Consell Local de Cooperació de Vic amb el suport de la Diputació de Barcelona. El curs, que ha comprès 20 hores lectives, ha generat reflexió i pensament crític sobre temes com, per exemple, la cultura de pau, drets humans, desenvolupament, el tema de les desigualtats, el tema del gènere també molt important i anar passant d'un tema a un altre, discutint, reflexionant, intentant lligar-ho per fer una reflexió sobre el model de desenvolupament que tenim ara mateix. El títol del curs, Canviant la nostra mirada, transformem el món, ho indica: mostrar que podem transformar-nos i transformar les nostres societats en espais més justos i equitatius. El regidor de Cultura i Ciutadania, Joan López i Querol, va obrir l'acte i va destacar la importància de la jornada que ha de servir per acabar de definir els 4 anys vinents d'actuació. En principi, el regidor de l'Ajuntament de Vic, Antoni Serrat, va intervenir per exposar la seva experiència arran del viatge que va fer a la tardor en ocasió de presentar el documental Somnis trencats al Senegal. Una taula rodona moderada pel periodista Xavier Bardolet va debatre el present i futur de la cooperació. Rita Marzoa, editora del programa Solidari de Catalunya Ràdio. I només entrar, i l'he anat sentint, clar, ara en aquest moment és molt complicat justificar la cooperació, jo crec que ara més que mai és absolutament necessari reivindicar la cooperació. Sauca Quingolo, president de l'Espai Àfrica Catalunya i coordinador de la sectorial d'immigració de l'Assemblea Nacional Catalana, va reflexionar sobre el concepte de cooperació. Aprofitaré per fer potser una intervenció més teòrica. Parlar de cooperació és parlar de l'acció o l'efecte de cooperar. Ababacar Diac, de la Coordinadora d'Associacions Senegaleses de Catalunya i coordinador de l'àrea de desenvolupament de l'Associació per a la Cooperació, la Inserció Social i la Interculturalitat, va demanar que les persones migrades no se'ls etiqueti de per vida com a immigrants i que es valori el seu potencial econòmico-social. Finalment, el periodista Bru Rovira, expert en conflictes internacionals, va exposar contradiccions en clau política. Penso que el món d'avui és un món que ha canviat molt, de manera que jo vull introduir el tema polític i com podia ser que nosaltres enviéssim porqueria al tercer món destruint indústries locals, en el cas de Senegal i el Congo, i el Camerún, que tenien el pollastre bicicleta, que era un pollastre robust, que corria i que menjava bé, doncs nosaltres vam aconseguir posar-los un pollastre porqueria que arriba congelat
i que matava la indústria local perquè no podia competir amb els preus que venien subvencionats. Això en dèiem el dumping. Llavors faríem el treball ja en petit grup, d'acord? Doncs moltes gràcies i fins ara. Posteriorment es van fer grups de treball per tal de debatre els punts plantejats a la taula rodona entorn al paper de l'administració local, les entitats i altres actors al nord. Un segon grup va plantejar el debat sobre el paper del sud, de les contraparts, del destí dels fons enviats, de les necessitats i prioritats. Una darrera intervenció, la del doctor Ferran Aguiló de la Fundació Vicenç Ferrer, que exposa les actuacions que ha portat a terme aquesta fundació pel que fa a la consolidació dels projectes amb recursos propis. L'ha presentat la doctora Andrea Coromines del Consorci Hospitalari de Vic. Finalment es van posar en comú les conclusions que hauran de servir de base al nou Pla Director de Cooperació. Es van centrar en aprendre dels errors i reforçar els encerts, replantejar transversalment el model de cooperació i implicar altres actors en la cooperació al desenvolupament, entre d'altres. El resultat del treball d'elaboració del document s'ha incorporat al nou Pla Director de Cooperació que marcarà les línies de treball a seguir durant els propers 4 anys. L'optimització i focalització de recursos en un mateix territori, el foment del treball en xarxa i la transversalitat, la incorporació de nous actors i la millora de l'avaluació i transparència de totes les accions són els trets fonamentals en què s'inspira el Pla Quadriennal. Les prioritats geogràfiques s'han marcat sobretot a Senegal, l'Índia i Ghana, malgrat que en aquest últim país no hi ha interlocutors estables. Pel que fa a les sectorials, es concreten en educació, salut, foment del treball amb dones i desenvolupament d'activitats econòmiques. Pressupost que l'Ajuntament de Vic destina a la cooperació. Des del 1999 un 0,7%, tal com va indicar Nacions Unides. Per voluntat política, els últims 2 anys s'hi dedica un 0,4%. Objectiu: recuperar el 0,7%. Aquest documental vol mostrar la realitat d'una part de la immigració, la d'aquelles persones que sense papers ni diners han vingut a Catalunya per guanyar-se la vida. A Senegal, el dia 15 d'octubre, el documental també s'estrenava a Dakar, la capital, en un acte organitzat conjuntament per l'Ajuntament de Vic, l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i l'Agència Espanyola de Cooperació. Pocs dies després, el 21 d'octubre, es feia oficial la seva presentació al sud del país, a la ciutat de Ziguinchor, aquesta vegada comptant amb la col·laboració del Fons Català de Cooperació i en la presència de Toni Serrat, regidor de l'Ajuntament de Vic, que va aprofitar el viatge per conèixer de primera mà els projectes de cooperació que s'estan portant a terme en aquest país africà.
El dissabte 11 de maig es va celebrar la 10a edició de la Mostra d'Entitats i Músiques de Vic. La iniciativa té com a objectiu principal que el teixit associatiu de la ciutat mostri la tasca que realitza des de la seva entitat a la resta d'associacions i al conjunt de la ciutadania. Durant tot el dia, 80 de les 300 entitats biguetanes van mostrar la seva feina al passeig Pep Ventura. Moltes d'aquestes entitats són ONGs i pertanyen al Consell Local de Cooperació. Mostres, tallers, actuacions i un estand on es feien les banderoles de la Festa Major. Per la Diada de Sant Jordi va tenir lloc la Fira de la Cooperació al carrer Manlleu de Vic, on es va delimitar un espai molt agradable que permetia als visitants passejar i relacionar-se, tot participant en activitats paral·leles a la fira, com ara el contacontes. I sabeu què? No! Tornem-hi! Sí, ho hem fet massa punt. Així és que vaig agafar por. Em van venir les coses que em fan por al cap. Que si la llum apagada, que si l'home del sac... Què puc fer? No ho sembla? Després vaig recordar! O el bagul de la cooperació, dinamitzat per Vic Jove, s'ha difós, entre d'altres, a les escoles i als casals d'estiu. A la fira van participar entitats membres del Consell de Cooperació Biguetà i molts col·lectius varen aprofitar per vendre roses. Per apropar-se a la realitat de l'Índia, Senegal i Bolívia, s'ha creat el bagul de la cooperació, un material pedagògic amb el que s'ha treballat amb els alumnes dels casals d'estiu municipals. L'Índia, Senegal i Bolívia són els països que representen millor la cooperació que actualment s'està portant a terme des de la ciutat. El bagul de la cooperació consta d'una àmplia tipologia de materials per poder treballar i aprendre aspectes relacionats amb la seva cultura. Proposa i explica on són aquests països, com són la seva gent, de quina manera aprofiten els recursos naturals, com s'organitzen, aspectes que són claus per fomentar el coneixement i millorar la convivència. Els Andes estan a Bolívia, sí? Per tant, has de buscar alguna fotografia que s'assembli a la gent de Bolívia. La mare què li passa? Que té les mans lliures. I mentre té les mans lliures, doncs se'n va al mercat, se'n va a l'hort, se'n va a comprar, fa el dinar, va al pou a buscar l'aigua. Al Senegal és molt més prima. A Bolívia fa fred. I a més, aquí el porten diferent. Unes teles gruixudes amb franges de colors molt vius que, a més, els hi serveixen d'abric. Les coses... Fixeu-vos que les coses tenen més d'una funció, Estan molt ben pensades. Per què deu servir això? Posar-s'ho. Per posar-s'ho. Molt bé. No és tan llarg, perquè si una dona és més grassa. El material pedagògic l'ha elaborat el Consell Local de Cooperació amb la col·laboració de la Universitat de Vic per oferir-lo a les escoles, tot proposant que realitzin unes jornades dedicades a la cooperació. Més de 80 nens i nenes dels casals de les escoles Guillem de Montrodon, Sínia, Estel i Andersen han treballat la realitat d'aquests països que tenen molt més propers del que es pensen degut a la diversitat actual que hi ha a les escoles i als carrers de la nostra ciutat. Doncs això és un sari.
El djembe hem dit que era de l'Àfrica, la flauta andina d'on deu ser? De Bolívia. De Bolívia, perquè és la zona dels Andes, Avui hem fet aquesta activitat per entrar una mica en aquests 3 països. Espero que us hagi agradat molt i ara, si voleu, podeu remenar una mica tot això. L'acte de cluent del projecte Trencant Fronteres es va posar de manifest la implicació de les dones nouvingudes a la comunitat d'acollida, que és precisament l'objectiu proposat. A la plaça Jaume Portell, davant del Centre d'Arts Contemporànies, va haver-hi actuacions de percussió corporal, danses de Bollywood i tant Tot seguit es van lliurar els diplomes de participació. Pulvir Kaur, la Fàtima El Koichi. I es va inaugurar l'exposició de la feina feta en el marc del projecte. La transformació de la llana del xaix fins a convertir-se en un teixit és el motiu d'un taller que en el recinte Firal del Sucre s'ha fet durant el Mercat del Ram per fomentar la participació ciutadana i millorar la interrelació entre dones de diferents nacionalitats. La neteja, el cardar, el filar i finalment el teixir han estat les fases que s'han practicat amb l'assessorament de monitores i de les pròpies participants més avançades. Estem ensenyant una mica o mostrant tot el que és el procés de la llana, des del que és l'esquilada, que aquí no esquilem, fins al que és el sabó, que és el que usem per rentar la llana, fins i tot per fer el feltre. S'ha elaborat sabó per tenyir amb herbes recollides a la comarca i per elaborar feltre, el teixit més antic del món, segons una xerrada que va impartir Rosa Marc. El primer teixit que existeix, perquè a més és el teixit que es pot fer només amb les mans. Però sobretot és perquè l'ovella és el primer animal que va domesticar a l'home i que, per tant, la matèria prima la tenia al seu abast. I el grup de teràpia ocupacional de la Universitat de Vic ha mostrat com teixir, tot fent una activitat terapèutica. Hem portat diferents instruments que estan pensats per reduir una mica la càrrega a nivell articular i muscular que moltes vegades té el teixir amb agulles primes, amb ganxets prims. Petits i grans han disfrutat tot cardant la llana que no dormint a la palla. Diverses manualitats. Ganxet i mitja, tot serveix per fer banderoles i, sobretot, perquè la ciutadania es faci seva la festa. Perquè el destí d'aquestes banderoles són els fanals de la ciutat que pregonaran la festa major. El fet aquest de fer les banderoles donava era un motiu de relació, de trobar-se la gent i fer una cosa pràctica que repercutia a nivell de la ciutat i era una forma de participar en la festa major. Vam fer unes quantes banderoles i la gent estava contenta. Ha estat una bona idea. S'han fet tallers i també s'ha participat en festes públiques. Vic ha lluït el treball participatiu i autores i autors creatius han observat amb orgull la seva obra pregonera major.